I en aquesta hora, Carles Puigdemont inaugura amb Ada Colau una exposició que repassa la història de la presó model de Barcelona, que va tancar ara fa un mes. El president coincideix amb l'alcaldessa de la ciutat després de l'acte dels ajuntaments d'aquest migdia en què no hi ha participat el consistori barceloní, David Izquierdo. Sí, exactament. Tots dos han inaugurat fa molt pocs minuts aquesta exposició, acompanyats pel conseller de Justícia, Carles Mundó, per altres consellers i també pel comissari d'aquesta exposició. Ara, el que havia estat el pati de presos de la presó model, han començat els parlaments, uns parlaments que clouran amb la interpretació de la històrica L'Estaca, a capella més, per Lluís Llach. Una exposició amb el nom de La Model ens parla, 113 anys, 13 històries, que repassa també la història social i política del nostre país, des dels fets de la Setmana Tràgica, la Guerra Civil, les seves funestes conseqüències, també els difícils anys 80 amb l'epidèmia de la sida o també els últims temps amb la reinserció. Una exposició que tots els espectadors que la vulguin veure la podran visitar a partir de dilluns, això sí, demanant cita prèvia.